Comencem per la Coral Xicoira, que venen els grups de petits, mitjans, grans i les mares, que ens faran dintre del seu repertori, han escollit unes cançons que tenen a veure amb la diversitat. Ok? Doncs anem a veure'ls i ara anem a fer un aplaudiment comú per no perdre temps, un pels Esbombats i un per la Coral Xicoira. Gràcies. ¿Preparados? Sí. ¿A todos los que están de acuerdo?